Llegirem un manifest, però abans dir-vos sobretot, ja sabeu que ningú marxi sol quan acabem. Marxem tots junts i juntes. Sí, juntes, Per què els tenim allà? No te'n posis enrotllat, El tenim allà. Sordo. Quan acabem de llegir el manifest, el micro estarà obert per qui tingui ganes de dir la seva opinió, d'expressar el seu sentiment, les seves emocions. Venen dies durs, avui hem tingut el ple, demà hi ha persones citades a declarar una altra vegada i no sabem què passarà. Us recordem que demà nosaltres convocarem a la presó com cada divendres, com portem fent consecutivament molts mesos, 10 minuts abans. En lloc de les 8 ho farem a les 8 menys 10, per tal de que un cop a les 8 menys 10 ens trobem tots i totes a la presó, farem una marxa com a CDRs, direcció a la subdelegació del govern. I allí ens ajuntarem amb l'ANCE i amb la resta de poble per demanar i exigir república. Com a CDR ens mantindrem fidels al nostre poble. Per tant, no volem ni 155 ni autonomisme. Volem que es materialitzi la declaració d'independència. Volem que es faci efectiva la declaració d'independència i s'iniciï un procés constituent de la base que contempli la complexitat del nostre país. Volem que les nostres polítiques i polítics siguin valentes, perquè si ho intentem podem perdre, però si no ho intentem estem perdudes. Volem que s'apliquin les lleis suspeses pel Tribunal Constitucional, com la llei contra la pobresa energètica o el decret d'impostos als bancs. Avui com ahir volem que l'1 d'octubre passi a la història per l'aplicació dels seus resultats, que comenci la primavera i amb ella creixin les llavors que van plantar la tardor. Atentes, aquesta tarda anunciarem coses importants. Bé, si algú vol sortir aquí a parlar, micro obert, qui vulgui expressar els seus sentiments, el que pensa... Però bueno, dient de sempre que no hem de tenir por, però molt que ens intenten achantar, nosaltres no ens hem de fer petits i això vol dir que ens hem de fer més grans encara. Perquè ells no tenen el poder, el tenim nosaltres. I com diuen, des del 1 d'octubre els carrers seran sempre nostres. Visca la Terra Lliure! Visca! El poble mana, república ara! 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 M'animo, va, així ràpidet. Simplement dir que el camí serà molt llarg, que crec que hem de sortir al carrer els cops que faci falta, que a vegades fa mandra, a vegades ens enfadem perquè la situació és molt complexa, però el que sí que exigim és que són moltes les que ens estan imputant i volem que els polítics donin la cara, perquè si nosaltres al carrer estem pringant, ha de pringar tothom, perquè la república és de tothom i la volem aconseguir. I només l'aconseguirem si desobeïm. Això està claríssim. Sí. Nosaltres ara ho estàvem comentant, més enllà de tota la política que no, que ens hem de cuidar entre totes i tots nosaltres perquè hem de ser cada cop més i com deia el Joan Manel, això per llarg cansa, desgasta, però val molt la pena. Ens hem de cuidar perquè totes ens mereixem arribar al final i ha de ser molt bonic. Però cuidem-nos, sisplau, perquè si no, no ho entenem, penses.
Només vol donar la seva opinió, el seu pensament. Ara aquí tenim per aquí algú més. Bon cop de fals defensors.